cerimònia celebrada la nit del dissabte 22 de novembre a l'Auditori Luis Peiró de Montaverner es va acomiadar l'edició d'enguany del Mondoc i, com és habitual, ho va fer amb l'entrega de premis, on es va comptar amb la presència del diputat de Cultura Paco Teruel. L'acte posa el fermall d'or a una mostra excel·lent per la qualitat dels documentals seleccionats i pel nombrós públic que ha acudit a cadascuna de les projeccions. I estem molt contents perquè ha sigut un rècord d'espectadors durant aquesta setmana i la veritat que no podem estar més orgullosos tant de la gent del poble com dels pobles del voltant que aquest any han acollit amb els braços oberts aquesta edició. Crec que cada any intentem superar-nos i fer una programació el més envejosa possible per agradar a tots els públics i que cadascú estiga captivat per algun documental. Jo cada any que passa, des que estic de regidora, que fa ja 6 anys, em dono compte que els documentals són una eina fundamental per parlar de temes que moltes vegades queden en l'oblit o temes que poden considerar-se tabú. En aquest cas, enguany, per exemple, el tema del suïcidi o el tema, per exemple, de la violència, moltes vegades el deixem de costat o evitem parlar-lo perquè són temes que fereixen. I aquests documentals pense que ens fan pensar i ens fan reaccionar i així com actuar per canviar una miqueta pas a pas el dia a dia i la vida dels demés en xicotetes cosetes. Aquestes iniciatives s'han de recolzar sempre perquè són iniciatives que el que fan és augmentar el nivell cultural, en aquest cas, del poble de Montaverner, de la comarca de la Vall d'Albaida i de tota la província de València. Per tant, la Diputació deu d'estar al costat d'aquestes iniciatives, recolzant-les, com ha sigut el cas d'enguany i serà el cas segurament dels anys vinents. És algo que s'ha de potenciar i per tant hem d'estar al costat d'ell. Per supost que anime a la gent no sols de la Vall d'Albaida sinó de tot arreu de la província per a que vinga i comprove la qualitat dels documentals que així se fan, dels curtmetratges que així es fan i per tant que acudi i conega Montaverner, que també és un poble digne de veure. Els Premis Mondoc van ser per als documentals Sobreviure a l'incendi de Josep Pitarch en millor llarg i La conversación que nunca tuvimos de Cristina Urgell com millor curt. Aquest guardó l'atorguen 2 jurats especialitzats, un per categoria, i està dotat amb una estatueta obra de l'artista albaidí Rafael Amorós i amb 1.000 i 500 euros respectivament. Doncs una alegria enorme, perquè la veritat és que és un festival que ens encanta, ja havíem participat en el passat amb altres projectes i ens pareix increïble i meravellós que des d'un poble com Montaverner hagi nascut i hagi crescut tant un festival així, que celebra el cine, que celebra el cine documental. Ja era molta alegria participar i haver sigut seleccionats i formar part del ventall de documentals que es projectaven durant aquesta setmana i rebre el premi al final és la cirereta del pastís. Premi per a un treball que s'endinsa al món de so, el grup valencià amb més èxit. Història de So, que és un grup de música, un grup nascut així a les comarques centrals, i és un grup que va viure, com va néixer el 2014, va viure 10 anys fins al 2024 i en els seus 10 anys de trajectòria va arribar a ser el grup en valencià més important de la nostra història. Va arribar a omplir escenaris d'arreu del món pràcticament i contem aquesta història, contem no només la història d'un grup de música, sinó la història d'un projecte cultural en valencià que és capaç de transcendir, que és capaç d'arribar a moltíssima gent, que és capaç de fer arribar la nostra llengua a molts llocs on mai havia arribat, i és la història que contem en el documental. Del millor curt, les protagonistes són la mateixa mare i àvia de la directora. Cada vez que recibo un premio para este proyecto lo siento como un premio para ellas, para mi abuela Celia y para mi madre, porque este es un homenaje a ellas, en especial a mi abuela y a todas esas mujeres que fueron señaladas como las proscritas, las putas del pueblo, porque gracias a ellas, a su coraje de sacar adelante a sus hijos, vivimos en una sociedad un poquito más justa para las mujeres. Muchísimas gracias, os mando un beso enorme y espero veros pronto. Chao. Pel que fa al premi del públic enguany, per primera vegada s'han concedit 2 guardons. Jo penso que el Premi del Públic és un dels premis més importants que hi ha. Ja que el públic és aquell que escolta, veu, sent els documentals i
jo personalment, si fora directora o productora d'algun documental, estaria molt orgullosa de rebre aquest premi perquè no sols és un documental bonico, sinó que és un documental que aplega i aplega el cor dels espectadors. I des de fa 2 edicions, si no m'equivoque, aquest premi, a banda de tindre un guardó físic, també té una quantia econòmica, i perquè des dels tècnics de l'Ajuntament i des del propi Ajuntament van pensar que és un dels premis més importants que hi ha. És el premi del públic, que són els que fan viu aquest festival. El millor llarg ha recaigut en El peso de la ausencia d'Alberto Gómez i Los cayucos de callar d'Álvaro Hernández guanyaria com millor curt. S'emporten estatueta i 300 euros cadascun. Para mí es un auténtico regalo y es súper emocionante porque precisamente que por el tipo de historia que es, y tan íntima, tan personal y tan emocional para mí, pues que el público la haya elegido como su favorita, pues para mí es súper emocionante y me reconforta muchísimo, ¿no? O sea que ahora mismo pues quiero reiterar otra vez las gracias a toda la gente que la votó y que ahora me están mostrando también su comprensión y su apoyo. El peso de l'ausencia és altre treball molt personal dedicat a la germana del director, Maria del Carmen Gómez, que en juny de 1973 fou assassinada pel seu home de 3 tirs. Tenia 23 anys i un fill de 2. Cuenta la historia de mi hermana, que fue asesinada en el año 73 por su marido. Y bueno, por una parte recupera su memoria y por otra también cuenta todo lo que vino después de su asesinato y como la onda expansiva que genera en el entorno, sobre todo en la familia, ¿no? La història de la tornada a casa de Timbo, immigrant senegalès que porta 15 anys en Espanya, també ha seduït al públic del Mondoc. El premio público para mí es el más importante porque el cine es para la gente y el público es soberano, así que es un auténtico orgullo habernos alzado con este trofeo en un pueblo tan bonito y con gente tan maravillosa como es Montaverner, y en particular este festival de Mondoc. Os deseo muchas y mejores ediciones en el futuro, que ya es difícil porque sé que tenéis el listón muy alto y una tradición muy consolidada. Y una vez más os mando un fuerte abrazo a todos y mi más sincero agradecimiento. Amb l'entrega dels guardons, Mondoc s'acomiada de la 17a edició i alhora enceta el compte enrere per a la 18a per continuar portant el millor cinema documental a Montaverner.